Una tarda d'estiu a la sala infantil de la Biblioteca Central de Cornellà. S'encenen les llums de la sala. Una nova tarda comença. La biblioteca obre les seves portes i ja sentim les passes dels primers usuaris de la tarda. Mentre uns es connecten a internet, d'altres s'asseuen a llegir. Els nens de les classes de suport, principalment amb ASICS, ja entren al seu espai. Al llarg de la tarda van passant pel taulell els nostres superlectors, que ens expliquen les seves lectures amb la il·lusió d'avançar una casella més en el taulell. A més, avui toca taller i ens preparem per pintar samarretes, fer figures de paper o fer música amb l'ordinador. Fem els últims préstecs de la tarda i endrecem la sala. I ja marxem cap a casa, amb el convenciment de que els nostres usuaris han marxat contents i que els tornarem a veure ben aviat.